A través d'aquest casc és possible donar veu a les emocions. Es tracta del sistema Brain Polyphony, que estan desenvolupant investigadors del Centre de Regulació Genòmica. El dispositiu converteix les emocions en sons i l'objectiu és que pugui esdevenir un sistema de comunicació alternatiu per a les persones amb discapacitat motora. Estamos generando un proceso de comunicación directa y transparente. Entonces, a partir de ahí, de lo que hablamos a nivel de concepto, es facilitar la comunicación de esta persona con su entorno. Y esto, indudablemente, a diferentes niveles, mejora la calidad de la vida de las personas. El sistema funciona a través d'un casc que porta incorporat una sèrie d'elèctrodes. D'aquesta manera recullen les ones cerebrals que s'envien a temps real a un programari que les processa i les desxifra. En funció d'uns paràmetres preestablerts, el programari determina si es tracta d'una emoció positiva o negativa i la seva intensitat. A més, el sistema també registra el ritme cardíac i l'activitat muscular. El casco lo que hace es medir la diferencia de una carga eléctrica de 1.1 a 1.2. Este equipo lo que hace es traducir esa señal o magnificarla y hacer una gráfica de esas diferencias de un punto con otro. Y es lo que hace posible que podamos registrar la actividad eléctrica en tiempo real. De moment, el projecte està en fase de desenvolupament i s'està provant amb voluntaris sans per tal d'elaborar un diccionari de les emocions que després es pugui aplicar als pacients amb discapacitat motora.